Hola, molt bona tarda. Reorganitzar tots els serveis municipals per aconseguir la màxima eficiència i no apujar els impostos per sobre de l'IPC. Són dos dels compromisos a l'equip de govern per a l'any que ve. Així ho ha expressat avui l'alcalde Jordi Ballart i els portaveus del PSC Iniciativa per Catalunya durant el balanç de la primera meitat del mandat. Els ampliem de seguida aquesta informació, però abans altres titulars d'aquest divendres. L'Ajuntament engega una campanya de sensibilització i conscienciació per millorar el respecte de l'espai públic i la convivència. S'han editat díptics, adhesius i xapes i també s'utilitzaran les xarxes socials. L'aprovació de la nova llei de l'esport podria comportar la desaparició de molts clubs. El fet que obliguin a qualsevol persona a donar-se d'alta a la Seguretat Social pot acabar amb l'esport de base català. Terrassa acull dos cursos internacionals impulsats per la Filarmònica de Cambra de Catalunya, un de direcció d'orquestra i l'altre de cant amb orquestra. Hi participen una vintena d'alumnes de 9 països. L'equip de govern ha fet balanç avui dels darrers dos anys de mandat. Els dos socis del govern, PSC i Iniciativa, continuaran treballant amb tres objectius prioritaris: la promoció econòmica, el benestar social i el manteniment urbà. Això sí, alertant de la baixada d'ingressos públics, però confiant que la ciutat podrà fer front a aquesta crisi. L'equip de govern ha fet balanç aquest divendres de la primera meitat del mandat municipal, dos anys en els que ha complert el 77,61% de les actuacions previstes al pla de mandat. PSC i Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa han mostrat que mantenen l'acord en allò que és prioritari per Terrassa: la promoció econòmica, el benestar social i el manteniment urbà, i han defensat que el seu pacte és sòlid i estable. Tant l'alcalde Jordi Ballart com el seu soci de govern Manel Pérez han volgut transmetre un missatge positiu respecte al futur de la ciutat, perquè consideren que Terrassa disposa d'elements suficients per afrontar aquest canvi d'època. Amb tot, el govern alerta de la caiguda dels ingressos municipals, alhora que augmenta de forma progressiva la despesa per atendre les necessitats socials. Això s'afegeix a l'extrema dificultat del moment actual, marcat per la crisi econòmica, les retallades, el deute pendent d'altres administracions i l'amenaça a l'autonomia dels ajuntaments davant la futura llei de reforma de l'administració local. De cara a l'any que ve, un compromís: reprioritzar i reorganitzar tots els serveis municipals per aconseguir la màxima eficiència, i una promesa: no apujar els impostos per sobre de l'IPC. Estem fent amb el que tenim el que podem. Això és així, estem donant respostes i sobretot estem prioritzant. Estem deixant de fer algunes coses per prioritzar unes altres, i en el marc del pressupost del 2014 estem començant també a fer una feina de revisar bé els programes i de veure realment aquells que tenen impacte social, aquells que no en tenen, i a partir d'aquí reprioritzar les diferents actuacions. Hem estat gestionant aquesta situació complexa, dura, des d'una aposta política, jo crec que molt clara, de salvaguardar serveis, de salvaguardar serveis públics i des d'intentar neutralitzar l'efecte de les retallades. La nostra responsabilitat està en exercir-la i en donar la màxima solvència a la ciutadania en aquest resta de mandat per assolir allò que ens havíem proposat, aquest pla de mandat que, com he dit al principi, si alguna cosa n'hem de justificar, és la reorientació que la situació ens podrà provocar. Un altre dels aspectes que els responsables polítics han destacat és l'aposta per la transparència, per acabar amb la desafecció política i recuperar la confiança de la ciutadania. Això es materialitzarà amb l'avanç del Pacte de Ciutat contra la Crisi, anomenat Àgora Terrassa, la publicació d'informes periòdics totalment públics sobre la gestió del govern i el debat públic en els consells de districte. Dades positives pel que fa a la venda de cotxes a Terrassa. En el que portem d'any, s'han matriculat a la ciutat 911 vehicles, un 9% més que l'any passat. Renault i Seat són les marques més venudes. Els totterrenys mantenen el ritme de vendes, però les motos pateixen una davallada del 5%. El balanç de les vendes de vehicles a la meitat de l'any és força positiu, almenys en els turismes. De gener a juny s'han matriculat a Terrassa 911, un 9% més que el 2012. Tot i el bon comportament, encara som lluny de les més de 1.000 matriculacions del primer semestre del 2012. En aquestes bones dades hi ha influït el ritme de vendes del mes de juny. Es van vendre 180 unitats, un 16% més que l'any passat. En relació al maig, les vendes són un 31% més altes. Els tot terreny, en canvi, mantenen el ritme de vendes del 2012, fins i tot encara un pèl per sota.
Fins al 30 de juny es van matricular a la ciutat 181 4x4, un 2% menys que l'any passat. El comportament del juny, amb 28 unitats venudes, està un 12% per sobre del mes de juny del 2012. Les dades no són tan bones si les comparem amb el maig d'enguany. Han estat un 30% inferiors. Finalment, la venda de motos al juny no ha estat tampoc massa positiva. Se'n van matricular 46. És un 10% menys que el maig i un 32% menys que les vendes del juny del 2012. En aquesta primera meitat de l'any s'han venut 246 motos, un 5% menys que l'any passat. Avançar cap a una ciutat més amable i respectuosa amb l'entorn i amb les persones és l'objectiu de la nova campanya engegada per l'Ajuntament i que s'adreçarà als bars, comunitats de veïns i propietaris d'animals domèstics. Aquí no llancem deixalles al terra o aquí respectem el descans del veïnat. Són algunes de les frases d'una nova acció de sensibilització i conscienciació que posa en marxa l'Ajuntament. Es tracta de millorar el respecte de l'espai públic i la convivència. S'utilitza la paraula aquí com a base per concretar cadascun dels aspectes en què cal incidir per tenir cura del nostre entorn i evitar molèsties a d'altres persones. S'han editat díptics, adhesius i xaps que s'aniran repartint en els pròxims dies. També s'utilitzaran les xarxes socials per difondre la campanya. Aquesta acció es portarà a terme arreu de la ciutat amb caràcter permanent per recordar la importància de saber respectar i compartir per viure-hi millor. S'incideix en diversos sectors i àmbits. Amb el lema «Aquí convivim en comunitat», es recorda la importància de participar a les reunions i l'obligatorietat de contribuir econòmicament al manteniment de la comunitat de propietaris. Un altre sector és l'hostaleria. Dos adhesius amb el lema «Aquí respectem el descans del veïnat» es distribuiran entre els 1.800 bars i restaurants de la ciutat. Les terrasses al carrer han de ser compatibles, diuen, amb la convivència ciutadana. Per això, el president del Gremi d'Hostaleria, Lluís Ristol, i la regidora de Participació, Ciutadania i Drets Civils, Lluïsa Melgares, han signat una carta que en els pròxims dies rebran els titulars dels negocis. La campanya també incidirà en fomentar la tinença cívica i responsable d'animals domèstics, recollir els excrements, disminuir la presència de gossos sense lligar o promoure la implantació del microxip són algunes de les coses a millorar. A més, l'Ajuntament té previst organitzar dinàmiques participatives a diferents barris dels districtes 2, 3 i 4 dins del projecte Civisme a la Fresca, gincanes i tertúlies per participar activament en la vida dels barris. Amb tot, es pretén avançar cap a una ciutat més amable i respectuosa amb l'entorn i amb les persones que hi viuen. La majoria dels centres d'atenció primària canvien l'horari durant l'estiu. La mesura coincideix amb l'època de menys visites degut a les vacances. Tot seguit repassem com queden els horaris d'estiu als CAPs de Terrassa. El CAP Est i el CAP Nord, del 29 de juliol al 31 d'agost, de dilluns a divendres, estaran oberts només de 8 del matí a 3 de la tarda. Fora d'aquest horari, per atenció urgent, els pacients s'hauran d'adreçar de dilluns a divendres de 3 a 8 de la tarda al CAP Sant Llàtzer. Els caps de setmana i festius, les urgències es reparteixen entre el Centre d'Atenció Continuada Terrassa Nord i l'Hospital de Terrassa. El CAP de Matadepera té els mateixos horaris i criteris que el CAP Est i el CAP Nord. En el mateix període, del 29 de juliol al 31 d'agost, el CAP Sant Llàtzer passarà consultes amb cita prèvia de dilluns a divendres de 8 a 3. De 3 a 8 només s'atendran urgències. Les restriccions seran superiors al CAP Sud i al CAP Oest. El juliol faran horari normal de 8 a 8 de dilluns a dijous. El divendres tancaran a les 2 de la tarda. A l'agost, els dos equipaments estaran tancats i tornaran a obrir el 2 de setembre. Els usuaris s'hauran d'adreçar al CAP Rambla o a l'Hospital Mútua de Terrassa per ser atesos fora d'aquests horaris. Finalment, el CAP Rambla, del 29 de juliol al 31 d'agost, atendrà les consultes amb cita prèvia de 8 a 3 de la tarda. De 3 a 8 només s'atendran urgències. Dissabtes, diumenges i festius, les urgències dels centres d'atenció primària que depèn
depenen de mútua es reparteixen entre el Cap Rambla i l'Hospital Universitari de la plaça del Doctor Robert. A Viladecavalls, el Cap Ernest Lluc de Can Tries també tanca els divendres a la tarda del mes de juliol i a l'agost no està operatiu. Les urgències s'adrecen al Cap Rambla o a l'Hospital Universitari Mútua Terrassa. A Catalunya hi ha unes 600.000 persones en situació de pobresa severa i més de 2 milions en pobresa relativa. Aquestes dades han impulsat la campanya per recollir signatures i presentar una iniciativa legislativa popular al Parlament per una renda garantida de ciutadania. De moment s'han aconseguit 17.000 firmes. En només dos mesos, la Plataforma Cívica pels Drets Socials ha recollit 17.000 signatures per presentar una iniciativa legislativa popular perquè el Parlament aprovi una renda garantida de ciutadania. L'associació que aquest dijous s'ha presentat al Casal Cívic de Can Aurell està formada per una trentena d'entitats que reclamen que la Generalitat desenvolupi l'article 24.3 de l'Estatut, que garanteix una vida digna a les persones en situació de pobresa. Una renda mínima que també comportaria algunes obligacions. En todo caso, es un derecho que tiene también un deber, y eso lo decimos muy claro. Y es que si hay una oferta de trabajo legal, en condiciones legales, la persona que tuviese dicho derecho, dicha renta, tiene que aceptar dicha oferta. Si la rechazase, perdería también la renta. Por tanto, es un derecho condicionado a una obligación. L'entitat proposa una renda de 664 euros mensuals per a cada ciutadà que no tingui cap ingrés, una quantitat extreta a partir d'un indicador de suficiència de renda. La plataforma denuncia que a Catalunya hi ha 600.000 persones en pobresa severa i més de 2 milions en pobresa relativa, un drama social que, segons ells, ha portat Catalunya a una situació d'emergència. Entre els mesos d'octubre i novembre, la plataforma podria entrar en el Parlament les 50.000 signatures necessàries per tramitar la iniciativa legislativa popular per la renda garantida de ciutadania. Ja s'han lliurat els guardons al programa Just a Terrassa. El projecte ha format un grup de joves emprenedors a través del Centre Tecnològic Leitat i l'Orbital 40. Una aposta per la innovació que ha culminat amb l'entrega de premis. Rosendo Garganta, impulsor del primer producte sanitari d'autodiagnòstic per al control i prevenció de les pedres al ronyó, és el guanyador del programa Youth a Terrassa. Aquest cerdanyolenc de 28 anys ha estudiat dues enginyeries al campus de l'UPC i espera que el seu prototip arribi al mercat el primer trimestre de l'any que ve. I contribuirà a aquesta iniciativa de la Fundació Banesto, en la que participen 33 ciutats del país. Es tracta d'un viver de formació i assessorament per a joves de 18 a 30 anys amb projectes de base tecnològica. Rosendo Garganta és un dels 33 joves emprenedors seleccionats en l'àmbit nacional. Una de les primeres recompenses per a aquest grup serà un viatge a Silicon Valley. A mi em sembla una iniciativa excel·lent per fomentar el talent dels joves i el talent emprenedor de la ciutat, perquè no solament permet, i tinc unes notes per dir-vos, no solament permet rebre formació bàsica de negocis, que és una cosa que s'agraeix molt, sobretot si estàs estudiant enginyeria encara. Amb aquest programa, una vintena de joves emprenedors de Terrassa han rebut formació durant 7 mesos a través del Centre Tecnològic Leitat i Orbital 40. Aquí a Terrassa ens hem trobat amb un equilibri molt interessant en el que aquestes idees de base tecnològica no són únicament idees basades en aplicacions mèdia o digitals, sinó que també hi ha hagut una altra meitat de molt pes d'aplicacions industrials, d'innovació industrial, que també ha caracteritzat al llarg de la història la nostra ciutat. Per tant, ha sigut un tret distintiu bastant rellevant. Des de l'Ajuntament es destaca l'aposta per la innovació d'aquest projecte i que formi part d'un dels eixos estratègics de la ciutat. És una iniciativa vinculada als clústers estratègics de la ciutat. Està identificat dins del pla d'innovació i que ja està vinculat a Orbital 40, que és el tema de la salut, el clúster de la salut. Durant l'últim trimestre de l'any, els tres millors projectes rebran una dotació econòmica d'entre 10.000 i 30.000 euros per contribuir a fer realitat la seva idea empresarial. Terrassa no té problemes de cobertura de telefonia mòbil. Així ho indica l'informe que cada any elabora el Col·legi d'Enginyers de Telecomunicacions de Catalunya. En general, a la comarca hi ha una bona cobertura, a excepció de Montcada i Reixac i alguns polígons industrials. El terme municipal de Terrassa i el Vallès Occidental en general, tret d'alguna excepció, no tenen problemes de cobertura de telefonia mòbil. Si més no, així ho constata l'informe anual sobre senyal mòbil que cada any confecciona el Col·legi d'Enginyers Tècnics i Pèrits de Telecomunicació de Catalunya.
Aquesta dada contrasta amb el fet que el 59% de les localitats catalanes presenten deficiències de cobertura. Només Montcada i Reixac apareixen en aquest informe com una de les ciutats de la comarca que presenten una mala cobertura, mentre que a Sant Cugat del Vallès s'han resolt els problemes que patia anys enrere. També alguns punts de Rubí i Cerdanyola tenen certs problemes en determinats punts del seu territori. Malgrat que l'estudi no recull deficiències en els nuclis urbans, aquestes poden trobar-se, però, en alguns polígons industrials, com el de Riu Sec a Sabadell i també en algunes urbanitzacions d'aquest municipi. L'informe de cobertura de telefonia mòbil diu que per solucionar aquests problemes i perquè la demanda estigui ben atesa pels operadors, cal augmentar el nombre d'antenes en proporció de l'increment de l'activitat telefònica i d'internet. Marxem ara fins a Sabadell. El Parc Empresarial de Sant Pau, de Riu Sec, disposarà de fibra òptica. La instal·lació d'aquesta tecnologia permet pagar amb telèfon mòbil a una vintena d'establiments de la zona. La instal·lació de la fibra òptica al Parc Empresarial de Sant Pau de Riu Sec, a Sabadell, permetrà la incorporació de tecnologies que faran la compra més fàcil. Gràcies a Telefònica, ja es pot pagar amb el telèfon mòbil a una vintena d'empreses i establiments. Amb el mateix sistema funcionen les targetes de crèdit anomenades contactless, que transmeten les dades a través de les zones en lloc d'un xip o d'una banda magnètica, de manera que no cal introduir-la a cap terminal. Aquest sistema fa els pagaments molt més ràpids, amb una resposta immediata, i per un import inferior als 20 euros no cal introduir cap PIN. La fibra òptica facilita una velocitat de transmissió de dades per internet de fins a 100 megas, molt superior a la DSL. Es tracta d'una tecnologia poc habitual en un polígon industrial. Que no fa falta que anirem amb targetes a la butxaca, sinó que anirem amb el mòbil i segon tot el que siguin serveis associats a la targeta, com pugui ser si Globix té un servei un programa de fidelització que et dona punts, etc., ho podries tenir al mateix terminal. Llavors, tot això junt amb la capacitat de que ho tinguis en l'element que portes en el teu dia a dia, és el que ajudarà a que als comerços els sigui molt més fàcil tota la part de cobrament. Aquest nou sistema de pagament és la primera de les 7 parades que han fet a Sabadell representants de la consultora ambiental i territorial Geosil. Des de fa un mes i mig recorren 30 ciutats membres de la red espanyola de ciudades inteligentes que desenvolupen projectes de Smart Cities. Pensábamos que todas las iniciativas en las que nos íbamos a encontrar en las ciudades pues iban a repetir. Y nos hemos dado cuenta que no, que cada ciudad es distinta, tiene sus problemas diferentes y entonces las soluciones que dan basadas en tecnología también son diferentes, ¿no? Podríamos, cada ciudad pues destaca o resalta por un tipo de iniciativa. Els responsables de Geosil es desplacen amb un vehicle elèctric biplaça que el cedeix Renault. A Sabadell també han visitat la companyia d'aigües, la planta de recollida pneumàtica, el sistema de reg de parcs i jardins per telegestió i la instal·lació d'energies renovables en equipaments municipals, entre d'altres. La nova llei de l'esport aprovada pel govern de Madrid obligarà els clubs esportius a donar d'alta la seguretat social als entrenadors de totes les categories amateurs. La majoria de clubs catalans diuen que això representarà una despesa inassumible. A Terrassa, tant clubs grans com petits estan indignats i veuen darrere la llei un rerefons polític. Alguns dels punts de la nova llei de l'esport que s'ha d'aprovar pot comportar la desaparició de molts clubs. El fet que obliguin a qualsevol persona, esportista, entrenador, monitor o simplement un preparador físic de les categories inferiors a donar-se d'alta a la seguretat social pot acabar amb l'esport de base català. Molts reben una petita remuneració per treballar unes hores setmanals però sense tenir cap contracte amb el club. Ara, Inspecció de Treball obliga que tota persona que tingui una relació laboral regularitzi la seva situació abans del 30 de setembre. A l'octubre, Treball s'encarregarà d'analitzar club per club com si d'una empresa es tractés. Les reaccions no s'han fet esperar, tant des dels clubs petits com també des dels més grans, que ja han passat per aquesta situació. Per nosaltres no és una notícia actual, és un fet que ja hem patit. Anem a haver de regularitzar una situació que econòmicament ha sigut un cop molt important i hem hagut d'encaixar-ho, no hem tingut alternativa. I em sembla que és una manera, amb les situacions de la crisi, d'anar a buscar diners. És un tema que hem parlat amb Junta perquè realment ens afecta i ens afecta bastant perquè nosaltres som un club petit i realment any a any tanquem els pressupostos a zero, però a zero, zero. I realment això és un cost afegit que realment, ja no només a nosaltres com a club, sinó inclús la gent que està fent aquesta feina de monitoratge i que realment no deixa de ser voluntari, doncs per ells mateixos també és un mal tema, no?
Les altes de la Seguretat Social podrien suposar per als clubs un augment del 40% de les seves despeses, inassumible en temps de crisi. Si això s'hagués d'aplicar, pues, suposaria un cost a repartir entre les famílies. Evidentment, la gent contenta no està, no? I realment una pujada de quota seria un problema per tothom. Doncs es podria donar el cas de que realment no poguéssim continuar la feina que s'està fent fins ara. Buscar alternatives ajuda a que les entitats esportives que estan fent una tasca social molt important, a les que evidentment que volem el resultat, però no som medallistes, no busquem el resultat, busquem la base, ajuda a que això no s'acabi. Dirigents, esportistes, entrenadors veuen en aquesta decisió un rerefons polític pel procés sobiranista a Catalunya, ja que s'han fet moltes més inspeccions en comparació amb d'altres comunitats autònomes. Tot i que molts clubs catalans ja estan unint forces amb les seves federacions i fins i tot el Parlament demanarà un canvi legislatiu, l'èxit de l'esport, almenys a Catalunya, podria canviar a partir de la propera temporada. I en futbol, el nom propi d'aquestes darreres hores ha estat el de Miquel Olmo. Després d'una temporada sense entrenar a cap equip, el tècnic terrassem marxa al Centre d'Esports Sabadell. Tot i que el club no ho ha fet oficial encara, Olmo ha arribat aquest dijous a la tarda a un acord per a les properes dues temporades per fer de segon de Javi Salamero. Així doncs, es repeteix el tàndem de fa 5 temporades quan Salamero i Olmo van coincidir a la banqueta del Girona. El tècnic agarèn, doncs, tornarà a entrenar a la categoria de plata del futbol espanyol. Salamero i Olmo dirigiran el seu primer entrenament el proper dimecres 10 de juliol, data fixada per l'inici de la pretemporada del Club Esportiu Sabadell. I en hoquei herba, la selecció espanyola masculina començarà a preparar-se de cara al Campionat d'Europa que es farà a Bèlgica a finals d'agost. Dels 23 jugadors convocats, gairebé la meitat són terrassencs. Sense la pressió de jugar-se el bitllet per al Campionat del Món de l'any vinent, la selecció espanyola masculina d'hoquei herba iniciarà a finals de juliol la preparació per al Campionat d'Europa, que tindrà lloc del 17 al 25 d'agost a Boom, Bèlgica. El seleccionador Salva Indurany ja ha donat la llista dels 23 jugadors preseleccionats. Estan inclosos els 18 internacionals que van participar en la tercera ronda de la World League i 5 que no van anar a Rotterdam. Concretament, els terrassencs Pau Quemada, del Leuven de Bèlgica, i els jugadors del Club Egara Vicenç Ruiz i Ramon Romeu, a més de Gonzalo Lasso, del Club de Campo, i Alejandro de Frutos, del Complutense. De la convocatòria, 12 són terrassencs. El camp federatiu torna a ser el lloc escollit per preparar aquest cop l'europeu. Hi ha previstes dues concentracions, la primera del 25 al 28 de juliol, on s'han inclòs dos partits amistosos contra Escòcia. La segona, prèvia al campionat, començarà el 10 d'agost, d'on sortirà la llista definitiva de 18 jugadors que viatjaran a Bèlgica. En terres belgues, Espanya jugarà el dia 13 un nou amistós, aquest cop davant Anglaterra. El combinat d'Indurany debutarà en l'europeu el dia 17 davant la República Txeca. Alemanya i Bèlgica són els altres dos rivals en la fase de grups. I no deixem l'hoquei, però parlem d'una vessant més formativa. Des d'aquest divendres i fins diumenge, per les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa passaran més de 800 jugadors procedents de diferents clubs d'Espanya i també d'Holanda. I és que s'ha donat el tret de sortida a la 14a edició del Torneig Europeu d'Escoles d'Hoquei, un dels tornejos continentals referents en l'hoquei de base. Està previst la disputa de 234 partits. Paral·lelament a les competicions, hi ha previstes més activitats. Aquest dissabte, a partir de 11:15 del matí, hi haurà la tradicional desfilada de tots els participants i al vespre el sopar oficial. Diumenge al migdia clourà el torneig amb el lliurament de premis. A més, el Village, instal·lat a les Pedritxes, acollirà diferents activitats de lleure durant tot el cap de setmana. L'Auditori de Terrassa acull aquests dies la segona edició del curs internacional de direcció d'orquestra Eduard Toldrà. Una vintena de joves provinents de 9 països assisteixen a les classes. A més, l'Acadèmia Egara Fòrum Musicae ha engegat aquest any el primer curs internacional de cant amb orquestra. El públic podrà jutjar els resultats en un concert aquest dissabte. Música.
Terrassa acull la segona edició del curs internacional de direcció d'orquestra Eduard Toldrà. Durant tota aquesta setmana, l'auditori acull les classes de gran nivell i especialització d'una vintena d'alumnes provinents de 9 països d'arreu del món. El certamen aquest any s'hi suma la primera edició del curs internacional de cant amb orquestra Conxita Badia, la qual cosa permet una major interrelació musical entre orquestra, directors i cantants. El curs de Toldrà segueix en el mateix estil que va ser l'any passat amb la que és obra sinfònica, que ara està a punt de començar, i afegim el que és l'òpera amb els cantants, pels cantants amb sensacions noves, el que és tenir una orquestra al darrere, però també compartides amb els directors, que també per molts és la primera vegada que dirigeixen òpera. O sigui que molt enriquidor. L'Acadèmia Egara Fòrum Musicae organitza els dos cursos impulsats per la Filarmònica de Cambra de Catalunya que busquen donar resposta a una demanda necessitada d'aquestes especialitzacions musicals. Durant tota la setmana s'han organitzat fòrums i xerrades paral·leles als cursos que han impartit dos dels més reconeguts professionals en el seu camp, com són Donato Rensetti a la direcció d'orquestra i Ana Luisa Cova al curs de cant. La gala lírica de final de curs es farà aquest dissabte a l'auditori i incorpora com a novetat que el públic podrà valorar les aptituds dels alumnes que han seguit els dos cursos. Els Amics de les Arts organitzen un curs intensiu de poesia que va començar ahir i acabarà el 30 de juliol. Es farà de forma intensiva amb dues sessions a la setmana, els dimarts i els dijous. L'objectiu del curs és fer una primera aproximació a l'escriptura de la poesia, coneixent l'estructura i els recursos formals bàsics. Els aficionats a l'escriptura que no puguin assistir a aquestes classes tindran una altra oportunitat en el curs que començarà al setembre i que durarà 9 mesos. La cultura popular ha protagonitzat el debat celebrat aquest dijous a l'Arxiu Tubella. Membres de diferents grups terrassencs han parlat del bon moment que viu la cultura tradicional i dels reptes futurs, reptes que passen per incorporar a la nova immigració i aconseguir un equipament a la ciutat on es pugui visitar tota la imatgeria. L'Arxiu Tubella ha aprofitat la ressaca de la Festa Major per debatre sobre cultura popular. Ho ha fet amb una intensa taula rodona que ha doblat la durada prevista i on han participat Marc Galí, dels Bastoners, Helena Alcaraz, del Bitxo del Torrent Mitger i Manel Tomàs, membre de la Pàjara i president de la Coordinadora de Grups de Cultura Popular. Les seves intervencions s'han centrat en el ressorgiment de la cultura popular als inicis de la transició, dels grups arrelats a un barri, de la força dels nens per involucrar els pares en alguna entitat i dels moments àlgids que viu la cultura tradicional. També s'ha parlat de com atraure gent jove, de la incorporació de la nova immigració, de les conseqüències de la crisi, de la difusió a les escoles i del ja reivindicat equipament, on es visibilitzi tot l'any l'activitat dels grups i s'exposi tota la imatgeria. La representació institucional ha vingut de la mà del regidor de Cultura, Amadeu Aguado, i de la diputada adjunta de Cultura de la Diputació, Mireia Hernández. La taula rodona ha servit per cloure l'exposició Sentir, mirar, ensumar i tocar el passat de la cultura popular i presentar-ne el catàleg. Comissionada per la fotògrafa Montse Saludes, la mostra repassa l'evolució històrica de la cultura popular amb algunes imatges inèdites i fa una radiografia de la trentena de grups actuals. Doncs amb aquesta notícia arribem al final de l'edició tarda de l'informatiu. Poden continuar informats escoltant la ràdio municipal o visitant el web terrassadigital.cat. També tindran més notícies al Twitter i al Facebook. Gràcies per la seva atenció i que passin un bon cap de setmana. Fins dilluns.